fer un bany per fer un estudi. I mira, treu una altra taula dintre un bany. Fa 27 anys era una antiga tradició que es feia d'un aplec de muntanya antigament en les restes de l'antic monestir de Sant Julià del Mont i ja es data d'èpoques molt remotes. Es va perdre durant molts anys i ara fa 27 anys un grup cultural d'aquí Santa Pau que en deien els Passarigues ho va recuperar. I durant una sèrie d'anys doncs, es va recuperar aquesta tradició i això se celebrava al monestir de Sant Julià del Mont, que és una muntanya que està aquí dins el terme municipal de Santa Pau. Quan el grup aquest va desaparèixer, llavors un altre grup de Santa Pau, l'entitat la colla de Santa Pau, que és actualment doncs, mantenim aquesta tradició i cada any doncs, el dilluns de Pasqua es puja a dalt al monestir de Sant Julià del Mont i allà es fa una truitada que és un esmorzar popular per tota la gent que en aquest matí doncs, ve passar la matinada allà dalt. La gent que hi ha diferents alternatives, hi ha gent que hi puja en cotxe, precisament enguany s'ha arreglat la pista d'accés, que estava molt malmesa. També hi ha gent que hi puja a peu, després a les 8 del matí hi ha una concentració a Santa Pau i llavors tothom que vol pujar-hi a peu doncs es fa una marxa popular fins a dalt al monestir. I també hi ha gent que hi puja amb bicicleta, tot terreny, i és lliure la gent que pot pujar lliurement de la manera que vulgui. Aquest any, doncs, malauradament, doncs, degut al temps que ha fet en aquest dia, doncs, esclar, l'accés és molt dolent, en cotxe és impracticable i degut a que la pista es molla i recent arranjada i degut a la pluja doncs s'ha pensat i s'ha fet l'alternativa de fer-ho a la plaça Major de Santa Pau sota les voltes i això la gent que vulgui participar-hi no es mullarà. Vale, quanta gent participa normalment cada any? Depèn, és variable, però calculem que entre les 100-150 persones normalment és la gent que s'acull al plec aquest de Sant Julià. Se surt a les 8 del matí de Santa Pau. També cal dir que també hi accedeix gent des de Batet i des de Begudà. I a les 10 del matí se celebrava una missa de campanya a l'exterior, davant de les restes de l'antic monestir i després quan un cop acabada la missa es feia la truitada popular. La colla de Santa Pau doncs, cobria tot un seguit de truites amb pa i acompanyat amb una amanida i això es feia al voltants de les 11 del matí, entre dos quarts d'11 i les 11 del matí, un cop acabada la missa. I un cop acabat aquest esmorzar popular, doncs, la gent doncs, retornava cap a casa seva. Era passar una matinal en aquest indret. Unes 200 truites. Jo calculo que els anys que s'han més concorreguts, unes 200 truites ben bones.